Entrem, gràcies a la col·laboració dels professionals, a la presó de Brians 2, on han viscut un confinament doble. Bastante duro al cortar nuestra actividad de polideportivo, de poder salir, coger un poco de aire. Tenemos más pensamientos sobre la familia, sobre los amigos, sobre las personas que están en la calle, nuestros seres queridos. Lo peor fue cuando me enteré que mi hermana había cogido el coronavirus. Al principio de días estaba una gente preocupada y con miedo. Tot i que a les presons hi ha hagut casos de Covid, el hàndicap ha estat fer real la pandèmia que s'ha viscut al carrer aquí dins. I en això han estat clau els treballadors. En aquest mòdul, però, els presos participen en l'organització de les activitats i també hi han posat molt de part seva. Tot i que nosaltres també estàvem preocupats, ells també ho estaven, però fins i tot ens van fer una mica de mirall, ens van tranquil·litzar ells i ens van orientar que com havíem d'establir el vincle emocional amb ells, que és el que necessitaven, i fins i tot ens ho van dir. Hem estat molt més propers amb ells, explicant-li tota la situació, a més de tota la informació que ells rebien de la premsa o de la televisió. Per evitar contagis es van aturar pràcticament totes les activitats, l'escola, l'accés al poliesportiu i les comunicacions presencials amb els familiars. Ens expliquen que els han salvat les videoconferències, que ara el Departament de Justícia vol deixar instaurades per sempre a totes les presons. Los hijos, la esposa, se extraña demasiado. Nunca he estado tanto tiempo separado de ellos y ha sido lo peor. La verdad que han hecho un buen esfuerzo por hacernos un videollamada y eso. És un element que efectivament nosaltres volem que es quedi en el nostre sistema penitenciari. La nostra tasca de la reinserció és importantíssim sempre enfortir els vincles amb l'exterior, amb les famílies. El suport aquest serà clau en la sortida dels interns i les internes de cara al seu procés de reinserció. Per tant, aquest és un element per nosaltres positiu de la crisi. Els treballadors creuen que els interns van empatitzar de seguida amb la situació i per això fan un bon balanç del confinament, una qüestió extraordinària que s'ha sumat a la privació de llibertat.